Bueno, com cada any, els que sou nous no ho sabeu, fem una autorecollida de plats. Llavors, com que els d'aquesta taula heu començat primer, doncs ens anem aixecant per ordre. Allà a la punta tindreu el contenidor i la caixa i deixem els plats. Quan acabi aquesta fila, seguirà la següent. I així successivament fins al final. Vale? De forma habitual a la Vall 90, que col·labora a la fusteria de Vilobí, que són fustes reciclades, tornejades, amb l'Skyline de la Vall 90 i aquí el classificat, vale? I després, cada guanyador va acompanyat d'un vi de les bodegues Alemany i Corrió. Les bodegues Alemany i Corrió, aquell regal no està triat a l'atzar, està triat perquè també ells tenen una causa solidària. Els creadors d'aquest vi, ella en especial, la Irene, l'enòloga, va patir càncer de mama. I un cop es va recuperar, va dir que crearia una tirada especial d'un vi a favor d'un projecte, doncs, de l'oncològic de Barcelona. Aleshores van crear aquest vi, que es diu el microscopi, val? Es diu microscopi perquè el primer any van pagar un microscopi per fer les proves que havien de fer les anàlisis de les biòpsies de la mama. Aleshores, ells no només ens regalen el microscopi, sinó que ens regalen les joies de la seva celler. Els guanyadors guanyaran el Sol de Fiec, Gran Reserva, vins Gran Reserva del 2007, quasi 9 anys per a vosaltres. Després tenim aquí un passportell. Aquest, m'ha dit que no ho digui, però bueno, jo us ho diré. Aquest Magnum és una edició limitada pel restaurant del Nando Jubany. Bueno, aquí també algun guanyador tindrà això, i si no, pel sorteig, Aquests són pel sorteig, o sigui, li tocarà a qualsevol de vosaltres. Aleshores també tenim el cargol treu vi. I ja està. Vinga, som-hi, comencem per locals. Vinga, locals de la cursa curta. En tercera posició, mitges salsitxes, Ingrid i Lluc Alavera. Entre pràcticament 5 equips han estat allà lluitant. Entre el primer i el segon hi ha hagut un punt de diferència. Començarem pels tercers classificats. Venen d'Igualada, són l'escola esportiva CERC, el Roger Soler i el Pol Ràfols. 139 punts. En segon lloc, uns habituals exguanyadors de la Vall 90, el Priorat Montsant, el Lluís Saladier i el Roger Mora. Un punt de diferència, el guanyador. I redita victòria de l'any passat, el Francesc Soler, el Fubi Team. Joder. Amb 8 punts, s'han separat del primer al tercer, de la primera a la tercera. La primera ha fet 111, el segon 104 i el tercer 103. El tercer, les terceres, les terribles, la Teresa Llobirola i la Cristina Pérez. Les terribles. En segon lloc, Ruixi, Cèlia Llurba. I la guanyadora, Gil Clark, Laia Gil i Neu Gil. És que és molt jove, Té només 2 mesos. Es diu Aran Surià. Que bo, no, Aran Surià. Y
Jo sé l'edat i sé l'any de naixement, però espero que ho digui ell. És el Tomàs Blasco. Oh! Forma part de la Lliga d'Orientació del Gran Penedès, una lliga totalment amateur, que està formada per diferents curses. Jo el que sí que us volia, tot i que ja ha rebut diferents aplaudiments, és un aplaudiment pel Josep, que va ser un dels promotors perquè això fos possible. Molt bé, la classificació de la Lliga acumulant punts, el reglament el que vol és premiar la regularitat, de fet es tenen en compte pràcticament la participació de totes les curses i la classificació final és la suma de tots els punts que s'han anat acumulant. Llavors començarem a donar els premis, començant per la classificació mixta, on els guanyadors de la Lliga han estat en tercera posició la Vanessa Andreu i el Daniel Mauri, amb 388 punts. Si et saltes aquesta cursa no res. En segona posició, la Neus Jiménez i l'Israel Prieto, amb 431 punts. Aquestes van tindre bastant de rata que no hauria de fer una roba, no? O per l'altre. Deia, collons, jo pensava, com és que estan canyant aquests dos? No, és que aquí ho tinc canya. Primera posició, la Marta Ferreter i el Daniel Rodríguez, amb 460 punts. Els requisits per poder estar aquí avui al podi. Només dos noies. Tenim en segona posició la Xènia Giraldo, amb 222 punts. La Maite Torrejón amb 500 punts, que és el màxim que es podia sumar per guanyar aquesta categoria. Enhorabona, Maite. Sabeu quina feina per als alls, les cebes... I no m'ho gasta! Ah, està bo, però!
Sempre volem agrair no només al cuiner que fa un treball excel·lent, sinó a la feina de cuina que hi ha darrere, la feina d'organització, anar a comprar l'aigua, comptar amb tots els ingredients, que no falli res, perquè el més difícil és que res falli, i fer-ho fàcil, i ells ho fan. Un aplaudiment pel teu lloc. Cristina, no t'enganyaron. Cristina, no t'enganyaron. Jo també. Vinga. Tenim un 3. Tenim un 4. Però no sabeu si és un 34 o un 3.900, eh? No, és un 3.400, eh? Em sap greu. Sector números bajos o altos. Vinga, vinga. 3.400. 1.